Una mica farta des que se'ns menteixi a la cara i que a sobre haguem de somriure. Amb aquestes modificacions, les bases i esports són pitjors. Hi ha entitats que poden deixar de percebre 6.000 euros per becar els seus jugadors i jugadores. I hi ha hagut preguntes molt concretes que vostè té la gran capacitat d'oratòria per poder estar parlant durant 8 minuts i no respondre a cap d'elles. Unes bases que es van presentar en un procés de participació ciutadana que per vosaltres és la reservació d'un Consell d'Esports, ara fa tot just un any, en el que en teoria es va desprendre un consens. Ens trobem amb unes modificacions que, segons vostè, ha dit que són minses, però modifiquen totes les bases. Ens trobem que dilluns a comissions se'ns presenta aquest punt dient de, bueno, hi ha un canvi de termini i ja està. No sé si esperàveu que nosaltres no llegíssim les documentacions, però no som idiotes. I ja ens llegim les documentacions i venim amb la feina feta als plens. Tampoc se'ns ha comunicat en cap moment si hi ha hagut entitats que no els agraden aquestes bases i que volen fer esmenes. Hi ha manca de criteris i paràmetres objectius per la seva valoració. Vosaltres mateixos, als annexos d'aquestes bases hi havien una documentació en la qual es podia quantificar totes aquestes accions que s'havien de dur a terme durant tota aquesta temporada. Potser no hi ha hagut la feina des de la regidoria d'esports per tal de fomentar el desenvolupament d'aquests diferents programes. Ara els traiem perquè veiem que, clar, que potser no acaben de funcionar. El que no pot ser és que ens digueu A i que després feu Z. Vosaltres, a part de que vau dir que portaríeu l'acompanyament i l'assessorament per tal de poder fomentar aquests programes i que ha estat ineficaç i que no ha sortit, ho heu canviat per entrenadors, etc. Han d'estar incorporats dins del registre, a la ROPEC, o han d'estar col·legiats. En presentar la titulació ja tindríem prou, també. No cal que es col·legin. Estareu obligant a tots aquells professionals de l'esport que estan treballant en diferents entitats esportives al municipi a que s'hagin de col·legiar o inscriure en un registre mitjançant taxa quan tampoc és necessari. Amb aquestes modificacions les bases són pitjors que les que vam aprovar fa un any i nosaltres hi vam votar a favor. I per tant, aquest cop nosaltres votarem en contra. La idea nostra sempre com a regidoria d'esports és facilitar les subvencions a les entitats esportives. Si resulta que tenim un club que té més participants, doncs tindrà més diners. Si resulta que aquests participants són de Calafell, doncs tindrà una millor retribució, com no pot ser d'una altra manera. És normal que els clubs que contractin monitors en formació tinguin un major cost i per tant tenen més subvenció. Jo li deia que la titulació ja era prou per comprovar la professionalitat d'aquella persona, que no és necessari que s'hagi de col·legiar ni que s'hagi d'inscriure en un registre, que s'ha de professionalitzar el sector. Estic de totes, no els fiquem més impediments i que a més s'hagin de registrar o col·legiar. Si nosaltres hem de donar suport amb un determinat esdeveniment, com pot ser un campionat d'Europa del hockey, un senyor que va en moto i que resulta que ara farà 2 grans premis del món, escolti'm, és que és normal que siguin subvencions extraordinàries. Si guanyes un campionat europeu, si guanyes un campionat mundial, tot això ho tenim recollit. Que el que no pot ser és que a unes persones se'ls hi faci ad hoc i a d'altres hagin de passar per les bases. Quan a més és una situació ordinària, perquè la base ja està contemplada. Però es fan amb llum i taquígrafs, un òrgan de valoració completament extern que reparteix aquestes quantitats de manera equànime, ponderada i justa. Extern aquí, a vostè, però l'administració no és extern, i quan és extraordinari, òrgan cap. I mitjà de fiscalització encara no l'hem vist.